l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer, si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No es podrà agafar-los! A cops de tots! Primavera. Sí, ja ha arribat el bon temps, pagès, quan el cor de totes les criatures vivents es giren cap a la il·lusió de l'amor. Sí, i cap al matrimoni. Això, i cap al matrimoni. Aquest conill deu tenir molta pressa. No s'atura ni a saludar. On vas amb tanta pressa, estimat amic conill? Que et cases demà al matí? Molt bé, ara comprenc la teva pressa. No et volem pas entretenir. Saluda la núvia de part meva. Amor i matrimoni, amor i matrimoni. Jo sóc l'únic que no. Qui hi hauria que es volgués casar amb mi? La, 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 la. Hola, pagès. Quin dia més barru fantàstic que fa, oi? Té, aquesta flor per tu, perquè te la barrufis al barret. Molt bé, gràcies, barrufeta. Jo... Què li barrufa la meva llengua, que s'entrebanca quan vull barrufar amb la barrufeta? Podria ser que jo m'hagués enamorat de la barrufeta? Sí, estic enamorat de la barrufeta. Seria la meva companya ideal. Però la barrufeta no hi voldria res amb un pobre pagès com jo. Només que li pogués fer una mica d'efecte. Ah, potser li podria escriure un poema. És una idea barruformidable. Però no en sé fer. Al poble n'hi ha un que en sap barrufar. Barrufet poeta, necessito que em barrufis un cop demà. En què et puc ajudar, barrufet pagès? Doncs necessito barrufar l'amor que barrufo per la barrufeta. I estava pensant si tu sí. Si jo et voldria barrufar un poema, barrufant-li el teu amor, amb molt de gust ho faré. Però això s'ha de barrufar en secret. Oh, no diré ni una paraula. Ara he de trobar un barrufet que barrufi aquesta carta a la barrufeta. El rondinaire, sí. Rondinaire, t'agrairia que portessis aquesta carta a la barrufeta. Però ho has de barrufar en el més gran secret, això sí. No em barrufen els secrets. Recorda, munts i a la gàbia. Oh, qui pot ser ara? Ah, el rondinaire. Hola. Sí. Oh, és d'un admirador secret? Ai, oh, m'agraden molt els admiradors secrets. No em barrufen els admiradors. Ah, quines paraules més ben barrufades. Només puc dir d'aquest poema que és molt, molt delicat, refinat, romàntic, sentimental i barrufantàstic. Li contestaré tot seguit. Ah, rondinaire, avui mateix li duràs la meva resposta. Però m'has de prometre que barrufaràs el secret. No em barrufen els secrets. Ah, secret admirador meu. El meu cor em fa pom-pom. No sé pas què donaria, fi de saber el teu nom. Oh, secret admirador, per calmar el meu neguit, al costat del roure gros, trobem-nos aquesta nit. A mi, rondinaire, em vol barrufar a mi. Oh, no, no em vol barrufar a mi. Vol barrufar el seu admirador secret. Potser, qui sap, potser barrufaria algú que m'ajudés a ser atractiu. Però qui? On podria barrufar un barrufet que fos elegant, refinat i romàntic? I que fos atractiu! Ja has trobat el teu barrufet! Oh, sí! Tu ets el barrufet ideal que m'ensenyarà a ser atractiu. Però has de prometre que no diràs el secret, que no barrufaràs res de ningú. Tancaré la meva boqueta de pinyó! Inventor, segur que això farà d'un barrufat arrossos com jo un barrufet atractiu, delicat i romàntic? Pagès, aquesta careta et barrufarà irresistible. Prova-ho! Has de canviar el meu aspecte, de manera que no em reconegui. Gràcies, inventor, i recorda que no has de dir el secret. Munts i a la gàbia. Ah, aquí tinc una fórmula que convertirà els barrufets en or. I no la puc realitzar perquè em falta el principal ingredient. Barrufets!
Després de bullir l'aigua, s'hi posen 6 barrufets i es deixa reposar. 6 barrufets, Arrel! Només necessito 6 barrufets! Boca grossa té gana! Quan boca grossa té gana, boca grossa ha de menjar! Ei, un moment, si us plau, senyor Boca Grossa. En lloc de menjar-vos les coses del meu laboratori, no us agradaria pas més un bon guisat de roca amb salsa de fang i suc de barrufets? Nom, nom, nom. Ja bé, a Boca Grossa li agrada el guisat de roca amb salsa de fang i suc de barrufets. Si em pots dur 6 barrufets, et prepararé un tec de llepar-se els dits. 100 plats de guisats de roca amb salsa de fang i suc de barrufets. Nyam, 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 nyam. Guisat de roca amb salsa de fang i suc de barrufets. Nyam, nyam, nyam. Oh, Arrel, en Boca Grossa és la resposta al meu desig. Al capdavall tindrem els nostres 6 barrufets. Deu estar a punt d'arribar, oi, presumit? Val més que et barrufis la careta, pagès. Oh! Ah, qui ets tu? Què vol dir un nom? El cantí amb una nosa, amb un altre nom, faria la mateixa bona olor. Era rosa i no nosa! Ho sento. Per què portes una careta mirador secret? Per què, doncs? Per què m'estimis per la meva bellesa interior? Si em veies la cara, tu... Et barrufaries aclaparada per la meva bellesa? Et barrufaries aclaparada per la meva bellesa? I mai no m'arribaries a conèixer de debò. Potser que no em barrufem un gra massa, tu. Quan sigui teva, podràs presumir. Pensar que ens hem trobat, ja sé el que no sabia, barrufador misteriós. Ets tu qui jo adoro. Oh, no sé què dir, rondinaire, l'estimo, però... Bé, vés a barrufar això al meu admirador secret i promet que barrufaràs el secret. A mi no em barrufen els secrets. Barrufador misteriós, ets tu que jo adoro. Ah, la barrufeta no està enamorada de mi, sinó d'un barrufador misteriós. Quan barrufarà que el seu admirador secret no és sinó un pobre barrufaterrosos? Seré la riota de tot el poble. Li he de barrufar la veritat. Barrufet pagès, què hi barrufes aquí? És que jo, doncs... Menjar! Boca Grossa necessita menjar. Mira que bé, Boca Grossa pensa que ha vist 2 barrufets blaus. Boca Grossa té un barrufet. Ara necessita... 1, 2, 7, 3, 16... Només un mes. Aleshores, Boca Grossa tindrà un guisat de roca amb salsa de fang i suc de barrufets. Nyam, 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 nyam. No has tret cap 3. Vés a barrufar. Heu vist el pagès i la barrufeta? Fa molta estona que no es veuen. Si la barrufeta i el pagès es troben enmig del bosc durant el mal temps, em fa por que prenguin mal. Amics barrufets, barrufaríem bé d'anar a buscar la barrufeta i el pagès abans que la tempesta no faci maleses. No comprenc com aquest parell se'n van a barrufar cap al bosc sabent que es barrufava una tempesta. Ah! Ajudeu-me, barrufet, a mi! Això sembla el crit d'un barrufet. Ajut! A mi, barrufet, ajut! Boca Grossa té raó. Va tot ple de fang, però conserva el barret. Ara Boca Grossa té 2 barrufets. Si Boca Grossa té 2 barrufets, quants barrufets necessita Boca Grossa perquè facin 6? 1, 2, 7... Boca Grossa no s'amoïna comptant barrufets. Boca Grossa es preocupa d'agafar barrufets per bullir el guisat de roca amb salsa de fang. Iupi! Té tots els ingredients, Arrel. Granit en pols, aigua de la bassa fangosa... Ja només necessitem 6 barrufets. No! No hauria dit mai que acabés d'aquesta manera. Barrufada en un guisat de roca. Oh, pagès, tot el temps que hem viscut al poble i no ens havíem conegut mai l'un a l'altre. És veritat, barrufeta. Hauria volgut barrufar l'oportunitat de conèixer-nos millor, també. Però ara ja no tenim temps. Pagès, et vull barrufar el meu secret. Estic enamorada del barrufet més gentil, elegant, romàntic i atractiu del món. Escriu poemes molt delicats i diu unes coses tan dolces. I ara no barrufaré l'ocasió de veure'l mai més. I qui és, barrufeta?
No ho sé. Va barrufar la seva identitat fins i tot per dir-me que em casés amb ell. Després d'haver pensat tant en el casament, li anava a dir que era massa jove per casar-me. Però ara sí que tant és, perquè ara barrufarem a la marmita de Gargamel. Barrufeta, jo barrufo que el teu admirador secret se'n farà càrrec i que mai, mai t'oblidarà. Oh, pagès, ja, ja em barrufo millor. Ets tan bon amic. També tens un secret, tu? Sí, barrufeta, també, saps? Jo... Boca grossa, gana. Boca grossa, menjar. No, boca grossa, no te'ls mengis. Per què no? Boca grossa, gana. Perquè són verinosos. Un tros d'aquests bolets i te'n vas a l'altre barri. Bolets verinosos? Pecs! El petit barrufet ha avisat Boca Grossa de no menjar aquests bolets. Per això Boca Grossa deixa anar els barrufets. Ja els tens. Els 6 barrufets per al guisat de roca amb salsa de fang. Nyam, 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 ben al punt. El guisat ja està llest. Només falten els barrufets. Gargamel t'ha enganyat, Boca Grossa. Amb 6 barrufets, el guisat de roca amb salsa de fang seria ex immenjable. Aquest guisat s'hauria de venir amb 2 botes vermelles. Boca Grossa té gana. Boca Grossa ja té les botes vermelles. Ara pot menjar el guisat de roca amb salsa de fang. Nyam, nyam, nyam. Guisat de roca amb botes vermelles. Això estarà de primera. Guisat de roca amb botes vermelles. No passarà gana de cap manera. Això és la gota que vessa la copa. Ben mirat, puc barrufar un poema jo mateix. Com una ceba. Pagès, t'he dut una mica de menjar. Molt bé, ets molt gentil, barrufeta. Què hi diuen aquest tros de paper? És un poema que estava barrufant, però el trobaràs una mica poca solta. Oh, no, i ara? T'ho prometo. Com una ceba és l'enamorat que sovint fa plorar massa. Com una durícia l'amistat que creix amb el temps que passa.